Avui parlaré de com un banc de tant renom com el Credit Suisse ha caigut de forma estrepitosa. Resumint, els motius han estat tres. Primer motiu, la fugida de dipòsits. Amb el darrer trimestre de 2022, Credit Suisse va perdre 130.000 milions de francs suïssos, que van anar a entitats més segures. Segon motiu, greus errades de direcció en el banc en plena crisi. El seu president, a principis d'aquest any, va donar per solucionada la fuga de capitals quan en realitat la marxa d'inversors asiàtics era incessant. També la compra recent d'una immobiliària a un conseller clau del banc va agravar la situació. Tercer motiu i definitiu, la situació encara era reversible, però el Saudi National Bank, principal inversor en quasi el 10% del banc, va dir prou d'injectar més capital. Això ha provocat que un banc modèlic en altres temps s'hagi desplomat d'aquesta manera. Només ens queda estar atents i confiar que la vella Europa, mitjançant la intervenció del Banc Central Europeu, es puguin evitar situacions similars amb altres bancs.